Avui és un dia especial. Tal dia com avui, fa 500 anys, Ignasi de Loiola travessava el Pont Vell, procedent de Montserrat, i arribava a la nostra ciutat. Una ciutat que el va acollir durant 11 mesos i on va patir un procés de transformació interior profund que el duria a esdevenir un dels pensadors més influents de la història. Com sabeu, durant aquest any, Manresa 2022, aprofitem la commemoració per impulsar també un procés de transformació personal i col·lectiu per a una ciutat més justa, més cohesionada, més solidària, sostenible i acollidora, que es projecti amb força cap al futur i al món. Ho fem també amb propostes com el simposi que avui estrenem, Diàlegs per la Transformació, una proposta de reflexió, de diàleg i també de silenci, que de ben segur ens ha d'ajudar a créixer interiorment i a transformar-nos col·lectivament. Estic segur que serà un cicle enriquidor. Moltes gràcies a totes les persones que ho heu fet possible, especialment al grup Inspiració 2022 i a tots els participants. Després, en paral·lel a aquest acte, també avui celebrarem un concert de l'Escolania a la Seu. Quina coincidència tan bonica que justament avui també els escolans de Montserrat baixin a Manresa per commemorar amb nosaltres aquesta efemèride tan important. Malauradament, i per aquest motiu, alguns de nosaltres no podrem arribar fins al final d'aquest acte. Tant de bo que el silenci, el diàleg, la reflexió siguin un clam també a favor de la pau i en contra de totes les guerres d'Ucraïna i arreu del món. Gràcies a tots i a totes i que gaudiu d'aquest simposi. Benvinguts, benvingudes. En nom d'Inspiració 2022, gràcies, alcalde, per obrir aquest acte del simposi. Regidors, regidores, senyora directora general d'Afers Religiosos. Inspiració 2022 porta 4 anys de recorregut. L'any passat vam organitzar un seguit d'activitats incloses dins del que vam anomenar Travessa cap al 2022 i en la que es van recollir unes reflexions i conclusions que s'exposaran en aquest simposi. Agraïm a l'Ajuntament i a Manresa 2022 el seu suport i col·laboració que han contribuït que avui puguem ser aquí. També agraïm a les entitats i a les persones que van col·laborar a la travessa, així com a tots els presents a la vostra assistència. El simposi no és cap final, sinó que la intenció és continuar amb l'objectiu inicial, que és el que ens va convocar a tots. Per tant, aquí no s'acaba res, sinó que començaran noves coses i esperem que així continuï. Seguidament us presentaré el ponent d'avui, Xavier Meloni Ribas. En Xavier Meloni és jesuïta. Aquest any fa 25 anys que viu al Centre d'Espiritualitat Ignasiana de la Cova de Manresa. És antropòleg, és teòleg, és especialitzat en mística comparada i diàleg interreligiós, autor de nombrosos llibres, per citar-ne alguns, El Crist interior, vers un temps de síntesi, Èxode i èxtasi de Sant Ignasi i l'últim publicat, De aquí a aquí. És membre de l'associació Inspiració 2022 i un gran coneixedor de Sant Ignasi de Loiola. Esperem gaudir tots avui amb la ponència L'arribada d'un pelegrí fa 500 anys i avui. Sembla que ha arribat el dia. Portem anys preparant aquest moment i crec que tots estem i totes molt satisfetes d'una travessa que, com molt bé ha dit la Concep, acaba i al mateix temps comença avui. Pelegrí és algú que camina, algú que avança infatigablement vers un lloc sagrat. Aquest lloc és extern i intern a la vegada, perquè cadascú i cadascuna és qui sent i qui determina allò que és sagrat per ell o per ella. Tot caminant per fora és com ens apropem al nostre interior.
És a dir, tot peregrinatge és un anar per on mateix, a si mateix, dintre de si mateix i més enllà de si mateix. Per Íñigo López de Loyola, recordem que encara no era Sant Ignasi, havia de recórrer molt encara per esdevenir-lo. Manresa era un lloc accidental, no estava previst en el seu plan, havia d'anar cap a Barcelona, Roma, Terra Santa, però aquest lloc accidental es va convertir en un lloc sagrat. I avui és el terme d'un peregrinatge, d'un nou camí, el camí ignacià, que culmina aquí. Justament avui arribava un grup que va sortir de Loyola fa unes setmanes. Què és el que fa que un lloc accidental esdevingui un lloc sagrat? És sagrat tot indret, tota situació, tota persona, on es produeix en nosaltres un canvi de nivell, una ruptura que té moments de crisi, com ara veurem, però té la seva profunda capacitat de transformació. És un avenç qualitatiu en el desenvolupament d'una existència i el creixement d'una persona. I el repte també tot aquest temps que hem estat treballant això és que sigui l'ocasió també del creixement i de la mutació d'una ciutat. Transformació és la paraula que la ciutat va identificar i va escollir fa uns anys com a paraula icònica, gairebé un mantra, per aquest any ignacià, i l'hem arribat a fer nostra. Ara bé, transformació de què a què? Transformare. D'una forma a una altra. De quina forma inicial a quina forma final es produeix la transformació? Doncs el que va viure el pelegrí i el que estem cridats a viure tots nosaltres, i amb la guerra que estem vivint encara es fa més palesa aquesta urgent necessitat personal i col·lectiva de transformació, és passar d'una existència autoreferida a una existència oblativa. És a dir, passar de ser devoradors, depredadors, com és part del nostre instint que tenim, a ser receptacles d'existència, possibilitadors de l'existència dels altres. És a dir, passar de l'opacitat de la nostra autorreferència, del nostre jo capturat per l'ego, des del qual veiem opaques totes les coses, a la transparentació del nostre ésser que veu oberta i nítida la realitat sencera, emanant d'una fundària inesgotable que cada religió anomena a la seva manera i que en la tradició teista i cristiana anomenem Déu. Ara bé, aquesta transformació no es produeix màgicament ni immediatament, sinó que té un recorregut que fonamentalment podem trobar en totes les tradicions espirituals, bé sigui perquè sigui donat d'una forma no volguda, forçada per les circumstàncies, o bé voluntàriament acceptada en un rite iniciàtic, en un procés de transformació que té fonamentalment 3 etapes i que Ignasi de Loyola les va viure tant a Loyola primer com a Manresa després. Primer és apartar-se, és a dir, detenir la nostra vida ordinària perquè en el recorregut en el qual estem tots immersos no hi ha possibilitat de prendre distància i de posar en qüestió el que la mateixa inèrcia ens ho impedeix, per tant, separar-se, apartar-se, redreçar-se, recés. Segon, davallament als propis inferns. I què és un infern? Sinó on les nostres energies, en lloc de ser font de vida, es converteixen per la seva confrontació en font de mort. Un altre nom és davallar les nostres pròpies ombres, allà on anem acumulant el detritus de tot allò que no ens agrada de nosaltres mateixos. I aquest detritus és molt perillós perquè continua tenint la seva pròpia energia mentre no tenim el coratge i la confiança de mirar-la fit a fit. I quan travessem la nostra ombra, aleshores es produeix una nova identitat, un canvi de nom, un canvi de mirada, una nova manera d'estar en el món, que és el que Ignasi va viure en aquesta presència de 11 mesos aquí a Manresa.
Intentaré fer una descripció d'aquests 3 moments, interlligant-los amb la tríada també de la nostra travessa que portem un any fent. Terra, humà i transcendent. I les dues tríades, apartament, davallament als inferns i transformació, dansen i s'entrellacen amb la terra, amb l'humà i el transcendent. Perquè del que es tracta, i això és el que hem volgut fer, proposar i convidar i nosaltres mateixos caminar, és que l'experiència d'Ignasi fos la nostra. No estem repetint, commemorant un acte nostàlgic que ens porta al passat, sinó que ens porta al present per llançar-nos al futur. Allò que ha succeït en profunditat una vegada en la vida no està en l'inici, sinó que està en l'origen. I l'origen està present en cada instant, perquè és el que origina el sentit del que vivim. Estem celebrant no un inici, sinó un origen de la nostra ciutat, d'alguna manera, de la tradició ignaciana, sens dubte. La paraula Manresa sabeu que està a moltes cases d'exercicis d'arreu del món i quan alguns venen aquí, i cada cop en venen més, queden meravellats de poder trepitjar de forma sagrada, que d'això en parlarem, la terra que ens acull. Terra. Terra evoca arrelament, però en un pelegrí també és desplaçament. En el cas d'Ignasi, Euskadi, Montserrat, Manresa, Terra Santa, Barcelona i molts altres llocs i ciutats d'Espanya i d'Europa fins a arribar a Roma 15 anys després. S'ha dit que Ignasi és el sant d'inici de la modernitat que més països va conèixer i més quilòmetres va fer a peu. La terra és llar, però també pot ser camp de batalla, com malauradament estem constatant esfereïdament amb aquestes setmanes a Ucraïna. La mateixa Terra Santa on el pelegrí volia anar i de la que va ser expulsat al cap de 3 setmanes és un dels llocs més problemàtics del planeta perquè 3 religions se la volen apropiar. Però és que resulta que la terra no és de ningú ni de cap poble, sinó que nosaltres som els de la terra i procedim d'ella i formem part d'ella. Cito unes paraules d'Eduardo Chillida, escultor basc, que diu: «Yo soy de los que piensan, y esto para mí es muy importante, que las personas somos de algún sitio. Por eso de creernos que no somos de ningún sitio, que lo moderno es ser de Nueva York o París porque vives allí, no. Los seres humanos somos de un lugar. Ahora bien, lo ideal es que seamos de un lugar, que tengamos las raíces en un lugar, pero que nuestros brazos lleguen a todo el mundo, que nos valgan las ideas de cualquier cultura y de religión, podría afegir. Pero las personas somos de un lugar, es evidente. Los seres humanos y todos los demás animales somos de un lugar concreto, ni mejores ni peores. Todos los lugares son perfectos para lo que es más adecuado a ellos. Y yo soy de aquí, de mi País Vasco. Me siento en mi sitio como un árbol que está adecuado a su territorio, en su terreno, con los brazos bien abiertos a todo el mundo. Estoy tratando de hacer la obra de un ser humano, la mía, porque soy yo. Y de aquí que esta obra tendrá tintes particulars, com esa luz negra que és la nostra. S'afereix a les seves escultures, moltes vegades de ferro, són una mica fosques perquè hi va veient un ferrer treballant davant seu, va veure la força amb la qual ell es sentia identificat. Per tant, aquí obrim encara una altra bretxa, una altra metàfora, que és cadascú escultor de la seva pròpia obra d'art o pintor de la seva pròpia tela. I cadascú fa amb els materials que té a la seva disposició, i això és el que és un regal per als altres en la mesura que un sigui fidel a si mateix, a si mateixa. Ara bé, com podem estar arrelats sense arrabassar el lloc que habitem? El gran gir que hem de fer, i aquest és el sentit, i això ho hem sentit de moltes maneres al llarg de la travessa, és passar de ser propietaris de la terra a ser-ne custodis. Custodiar la terra, que bellíssima paraula que ve dels pobles originaris de les Amèriques. L'arquetip del pelegrí té molt d'això. És pelegrí qui camina de forma sagrada, que aprèn a convertir cada passa en un bes a la terra perquè s'adona que la terra és qui el sosté i qui el nodreix. Aquesta és la primera crida, la primera interpel·lació que ens fa l'acte de peregrinar.
aprendre a caminar sense altivesa sobre la terra, amb un profund respecte per tal de no fer mal allà per on passem. No només de no fer mal, sinó que amb les nostres petjades poguéssim obrir solcs on sembrar llavors d'una civilització futura. Humà. El pelegrí que va arribar a la nostra ciutat era coix, perquè havia estat ferit. Ferit de què? I quina havia estat la causa de la seva ferida? Estava ferit per dins molt abans d'haver estat ferit per fora. La seva ferida era la manca d'una mirada, d'una doble mirada. Quan Ignasi, el petit de 13 germans, neix, mor la seva mare. I d'alguna manera hi ha una culpabilitat implícita de que la seva vida ha provocat la mort de qui li ha donat vida. Terrible. Avui sabem per la psicologia lo important i lo delicats i lo desperts que són els nadons perquè perceben moltes més coses de les que ens pensem. D'alguna manera Ignasi arrossega aquesta culpabilitat, d'alguna manera. Afegida, segons una certa interpretació, el fet de que com si fos d'alguna manera expulsat de casa seva, a més en aquell temps el petit encara era més menyspreat, avui els petits són els primers i a més només en tenim un de vegades, per tant és el rei de la família, però 13, imagineu-vos 13, no? Un marrec, no? És a dir, i podria ser fins i tot que el seu pare el rebutgés perquè veure'l amb ell era veure la manca de la seva dona. Per tant, mancat d'una mirada amorosa que el fes créixer. I aquesta clau de la recerca de ser reconegut estaria en la causa justament de la ferida de Pamplona. Ell diu que en la seva autobiografia, la seva primera frase és que aquell cavaller tenia un gran desig de guanyar honra i fama. Què és la honra i la fama, sinó el desig d'assegurar que algú em mira, inclús amb el preu de que ens admiri. El que passa és que quan ens admiren no ens miren, sinó molta gent quan admira només projecta el que veu i no veu a la persona a la que admira. En qualsevol cas, ell volia ser mirat i fins i tot admirat. I aleshores això és precisament el que el porta a una guerra, a una batalla impossible, segons semblen les circumstàncies. Està ell a la banda diguem-ne, espanyola, castellana, enfront als francesos que estan atacant i reforçant el bàndol independentista navarrès i en aquell moment l'asseig és dels francesos navarreks contra la presència espanyola castellana. Ell està a la banda castellana perquè ha estat quasi 15 anys a la cort de Castella. I aleshores el sensat hagués estat rendir-se, però rendir-se hagués estat claudicar, i ell volia tenir fama, i tant necessitat tenia d'aquesta fama i d'aquesta honra que li era igual si fos en vida o en mort, però almenys quedaria per sempre que havia estat un heroi gloriós. I això porta, fins i tot el porta, a portar a la mort a uns companys que si s'haguessin rendit no haguessin calgut que morissin. És en aquesta batalla que ell és ferit. És a dir, no serà que les nostres ferides exteriors són l'ocasió perquè es desvetllin i es manifestin les nostres ferides internes? No va ser aquella bombarda que vam celebrar l'any passat, 20 de maig, que és tot el recorregut, tot l'arc ignacià comença el 20 de maig del 2021 i acabarà el 31 de juliol d'aquest any, encara que Manresa el fa tot el 2000, però jesuíticament o ignacianament aquest és l'arc que celebrem. L'inici és una bombarda provocada per ell mateix en una batalla impossible perquè aquesta ferida externa obrís la seva ferida interna i pogués detenir-se i pogués guarir-se. Diuen els psicòlegs que a la meitat de la vida, i aquesta meitat de la vida no necessàriament és cronològica, sinó és cairològica, és a dir, és el temps oportú, pot ser als 20 anys, als 40 anys o fins i tot als 70 anys pot ser la meitat de la vida, perquè només hem atès una part de nosaltres i hem descuidat l'altra part que no sabíem com atendre. Llavors la ferida, el fracàs, la caiguda, sigui quina sigui, ens dona l'oportunitat de rescatar allò que no sabem mirar. Doncs Sant Ignasi,
encara aleshores Íñigo López de Loyola, va ser rescatat per aquella bola de canó perquè es detingués i pogués mirar cap endintre. Aquest va ser el seu primer confinament, forçat com vam estar nosaltres forçats fa 2 anys, confinats tots en una cambra petita, com petita va ser la seva cambra de Loyola. Si algú de vosaltres hi ha anat, m'imagino que uns quants dels aquí presents, i si no, val la pena que hi aneu fent el camí invers cap allà, a veure aquesta cambra que encara hi és i té molta energia, molta baraka en llenguatge musulmà, hindú, sufí. Bé, doncs, detingut, va poder començar a veure què es movia en ell, el seu jo autèntic del seu jo fals. I en aquest primer discerniment, en l'escolta de les seves imatges internes, va començar a descobrir que voler cavalgar encara ferit com estava era una tasca impossible i font contínua de frustració, o per uns llibres que li han dat de la vida de Jesús i també de la vida dels sants, llibres preciosos, molt preciosament traduïts, són 4 volums impressionants, encara ara llegir-los impacta, perquè és realment d'una gran qualitat, La Vita Christi, de Ludolfo de Sajònia. Ell es troba en una alta literatura que parla de la profunditat de l'experiència del Crist i per primera vegada sent una mirada que el mira incondicionalment. De tal manera és captivat per aquella mirada que ell necessitava que decideix canviar de vida i aleshores anar a Terra Santa. Per què Terra Santa? Perquè allà podria assegurar aquesta mirada per sempre. Encara no guarit del tot de la seva ferida, surt sense dir als seus parents que marxa per no tornar, marxa vestit encara de gentilhome perquè no volia donar cap senyal de que s'havia convertit, si no l'haguessin marxat, i camí de Montserrat, pel camí, passa un episodi molt important que cal tenir en compte, i més en aquests temps de guerra. Ell, ja pelegrí, encara que va encara disfressat o vestit de gentilhome, es troba un musulmà a l'altura de Saragossa, a Pedrola, ara s'ha identificat on seria el lloc on encara hi havia una comunitat musulmana important, i comencen a discutir sobre la virginitat de Maria. Els musulmans respecten molt a la Mare de Déu, a Maria, la Imam Mariam, i creuen en la virginitat d'engendrament, però no en la virginitat de part, de naixement. La tradició catòlica considera que la virginitat de Maria és completa i comencen a discutir sobre aquest punt. No aconsegueix convèncer el musulmà i es separen, el musulmà una mica espantat de veure que aquell home s'està posant nerviós, se separa i Ignasi continua caminant i al cap d'uns quilòmetres o el que fos, diu, potser no he defensat prou l'honor de la Mare de Déu, i diu textualment, tal vez debería volver y darle de puñaladas porque ha ofendido el honor de la Virgen, de Nuestra Senyora. Però se n'adona que hi ha un punt d'agressió, d'agressivitat, i al final deixa una mula, que gràcies a la mula que no va escollir el camí on va trobar el musulmà, tenim la companyia de Jesús i el mateix Ignasi, o sigui, tenim la companyia de Jesús gràcies al seny d'un animal. Però què és el que hi ha aquí al darrere? Fa gràcia, però és molt terrible. A més, ell ho explica perquè no l'idealitzem, ho explica al final de la seva vida per dir jo ja volia servir a Déu, ja m'havia fet peregrí, però que lluny estava encara de comprendre les coses de Déu, que sec encara estava tancat a mi mateix. I per això posa aquesta anècdota, aquesta situació, aquest episodi. Havia ferit l'honor de la Mare de Déu o el seu propi orgull per no convèncer l'altre? A qui havia ferit? Quanta confusió en la guerra de religions, quanta confusió quan en nom de Déu hem matat els altres perquè no creien en el mateix Déu que nosaltres pensàvem que s'havia de creure, no? Quanta idolatria hem construït i quanta sang han vessat les religions per projectar sobre Déu les nostres impotències, omnipotències, que no són de Déu, sinó que són els nostres propis fantasmes, diguem-ne, no? Una guerra de religions per discutir sobre la virginitat de la Mare de Déu, però on estem, no? I on hem continuat estant durant segles i a vegades on encara hi som, no? Per tant, quan Ignasi arriba a Montserrat
i durant 3 dies fa una preparació del seu interior, de tot allò que veu que és fosc i turbulent. I a l'últim dia, aquesta nit passada, justament, la nit que acabem de viure en aquesta matinada del 24 al 25, dona, ofereix a la Mare de Déu la seva espasa. És a dir, es desarma, el difícil acte de desarmament. Però encara quedava molt per fer, perquè l'Ignasi que arriba a Manresa encara està molt armat del seu ego. Es revesteix amb tela de sac, que probablement va comprar a Igualada, i arriba revestit de pelegrí. Però revestit de pelegrí encara no vol dir que sigui pelegrí. Hi ha també una petita complexitat interreligiosa. Els que van vestits de llana burda, que és com ell es va vestir, són els sufís. Sufí vol dir, en àrab, llana burda. Per tant, ell va venir com a sufí, com home revestit de pobresa. Almenys així ho desitjava, com desitjava haver-se desarmat. Però quan arriba aquí a Manresa, encara és un atleta que competeix amb tothom. No amb els soldats, perquè ja l'han tret de la batalla, però sí amb la santedat. I diu, si Sant Francesc d'Assís feia 5 hores, jo en faré 7. Si Sant Domènec ajunava una setmana, jo en dejunaré 2. O sigui, continua amb la seva obsessió de ser el primer. És a dir, la ferida continua supurant. La necessitat de ser mirat i admirat continua compulsivament fent actes que són totalment absurds, perquè ell necessita per si mateix provar-se que és el millor, perquè necessita que algú el reconegui. Però tot això es quebra, es trenca, s'enfonsa al cap d'unes setmanes quan entra en una polaritat molt forta entre la seva autoidealització com el més sant de tots els sants i la seva autoculpabilització com el més miserable de tots els pecadors, diguem-ne. I aleshores, en les hores que té aquí a Manresa, comencen a venir-li moltes imatges de la vida que porta, inclús d'haver portat els seus companys a la guerra per la seva desig de fama i honra, és a dir, es culpabilitza, es cabulitza, es confessa, quan més es confessa més coses pendents li surten, és a dir, obsessivament vol alliberar-se de si mateix, però no pot. De tal manera és això, és així, que, i és possible que això va succeir en aquesta casa, quan això era el convent dels dominics, perquè va estar acollits en aquest espai en el que estem, on el temps de Manresa és un temps, no sabem exactament on va estar allotjat, però certament que hi arriba a l'Hospital de Santa Llúcia, però explica que també va ser acollit amb els dominics, en l'espai del qual ens trobem, a la cova, per suposat, i en diferents llocs, també Sant Ignasi Malalt, o sigui, ell va recórrer diferents llocs de la ciutat, però un d'aquests llocs va ser aquest. I diu que estant en una cambra on l'havien allotjat, i podria ser aquí mateix, hi havia un forat on tenia la tentació de llançar-se per treure's la vida perquè no podia suportar l'angoixa que vivia. O sigui, va estar a punt de suïcidar-se, de matar-se a si mateix perquè no podia controlar ni gestionar aquesta pulsió de voler ser el primer i impotentment caure una i una altra vegada en la seva pròpia ombra. Què és el que el salva? Què és el que l'allibera? Doncs un gosset, un cadell de gos que un dia passava pel carrer i la innocència d'un cadell, no? Que se'l va apropar, el va llepar, com són els cadells també els humans, són innocents i també ens fan més innocents quan estem al costat d'un cadell, inclús d'un cadell humà, ens fem millors. Perquè hi ha una innocència, una espontaneïtat d'ésser que el nostre món tan complex que hem automentat ens fa impossible. Doncs davant de la innocència d'una criatura com aquesta, on ell mateix diu així: «Socorreu-me, Senyor, que no trobo cap remei en els homes ni en cap criatura, que si jo el pogués trobar, cap feina em seria suficient. Mostra'm, Senyor, on trobar-lo, encara que sigui necessari anar darrere d'un gosset perquè em doni el remei, jo ho faré». Quan el cavaller de Loyola, que havia aspirat a les més altes dames i a les més altes gestes, és capaç de rendir-se davant d'una criatura tan fràgil i tan innocent i tan insignificant com és un cadell de gos, aleshores és quan realment deposa les seves armes
i comença a salvar-se a si mateix, a salvar-se de la seva pròpia autoimatge, perquè tot girava entorn de si mateix. I aquesta rendició és el que l'allibera de si mateix. Rendir-se no és claudicar. Si hagués claudicat, s'hagués tornat a Loyola. Hagués dit, aquesta vida és impossible. O s'hagués començat a portar una vida empenedint-se del que havia començat. No, ell no es fa enrere. Però no és a cops de puny com es conquesta el que anomenem la santedat. No és a cop de punys com es fa transparent, perquè encara fa més opaca la nostra pròpia paret, diguem-ne, sinó que és rendir-se. I rendir-se és el dificilíssim pas de passar de fer a deixar-se fer en allò mateix que fem. És a dir, coses les hem de fer contínuament, des que ens llevem fins que dormim, estem fent coses, però des d'on les fem? Hi ha una manera de fer les coses que encara ens tanca més en les nostres pròpies obsessions o compulsions o en fi, tot el que sabem que ens passa cada dia a nosaltres mateixos, i en canvi hi ha una manera de fer les coses que ens posa al servei de la vida, al servei dels altres, i en aquest fer ens deixem fer i al mateix temps construïm un món entre tots i no perquè tot acabi en mi, tot comença en mi i tot acaba en mi, que és on estava empresonat, no? Aquest davallar en els seus propis inferns i poder mirar el seu espectre i al mirar-lo sense acollint-lo i acollint la necessitat que ell tenia d'aquest reconeixement, però deixant que sigui un altre més gran que el miri, és el que l'allibera. És a dir, aquella bombarda, al final, després de 2 anys, no en el primer confinament de Loyola, sinó en el segon, de Manresa, es converteix en un potencial transformador. I aleshores el foraster es converteix en missatger. De què? De la benaurança de la vulnerabilitat. Només perquè es va sentir vulnerable, necessitat de comptar amb els altres perquè ell no podia arribar on ell per la seva pròpia pulsió de poder o de conquesta podia assolir, és com és alliberat. Quan som vulnerables, i això ho vam aprendre durant la pandèmia, vam dir moltes vegades durant la travessa, aquests anys anteriors, que la travessa havia començat ja amb la pandèmia. Va ser una ocasió per tots per posar nom a moltes coses que la nostra acceleració en aquesta primera passa, que és la d'atenció, ens havia confrontat per realment posar nom als nostres dracs, posar nom a les nostres pors, no fugir-les, sinó travessar-les. I travessar-les abraçant-les. Només podem atravessar allò que abracem, si no estem contínuament donant-nos cops i tornant enrere. Aquesta vulnerabilitat també ve donada per un altre element, i això té a veure amb el factor humà, que és on estem. I és que va arribar a la ciutat sense poder, sense pretensions, sense cap privilegi, com un emigrant o un immigrant, com un captaire. I desposseït de tot poder va poder veure la societat des de baix. Dormia amb la gent que estava embriagada o bruta o apestosa, contaminada en l'Hospital de Santa Llúcia, la mirada des de baix, el posar-se en una cantonada i demanar almoina i tenir l'experiència que tinc necessitat de l'altre. I en aquesta vulnerabilitat és com es va començar a humanitzar. I la ciutat va saber acollir-lo. Per tant, el foraster es converteix en missatger dient-nos que quan som capaços d'acollir-nos mútuament ens agermanem i en aquesta capacitat de ser germans els uns als altres, cosa que haurem de fer en les pròximes setmanes i els pròxims mesos amb tota la situació d'Ucraïna i que portem anys intentant fer amb els que arriben a la nostra ciutat, perquè quan el foraster és acollit es converteix en missatger de tot allò que porta a dintre, de la terra d'on ve, dels seus valors, de la seva mirada, i aquesta és l'oportunitat que ens donem els uns als altres quan som capaços d'acollir-nos recíprocament. Això va succeir aquí a Manresa i, com diré al final,
aquest vincle que es va crear amb les persones que li van acollir va durar tota la vida. I aleshores, alliberat del seu jo captiu, va poder eclosionar la tercera etapa de l'estada d'aquí, Ignasi, a Manresa, qualificada d'invasió mística. És a dir, tot ell es va obrir i va poder veure el que abans no veia. I primer explica que va tenir diverses visions de la creació, de la presència de Jesús al seu costat, de la Trinitat, va comprendre la Trinitat d'una manera molt simpàtica, que si llegiu l'autobiografia ja ho trobareu, però on vull fixar-me és en el que dona peu a tot el nostre recorregut i el pou de llum que des de fa uns anys comença a ser un lloc emblemàtic de la ciutat, l'anomenada experiència del Cardoner. Diu que se li van començar, anava a les seves devocions a seure's una mica, anava cap a Sant Pau i en el camí es va seure una mica mirant cap al riu, al qual anava fondo. Aquest anar fondo és per la qual identifiquem, creiem, que és allà on va poder tenir aquesta experiència. Anava cap a Sant Pau, on hi havia el director de l'Hospital de Santa Llúcia, que era un monjo cistercenc que també, a més, tenia cura dels ermitans que hi havia per aquestes coves, aquestes baumes que hi ha, la Vall del Paradís, no? Sabeu que s'anomena Cardoner avall. La Vall del Paradís perquè, a més que es veu Montserrat preciosament, el riu i el pont vell, és perquè hi havia coves, i en les coves hi havia ermitans. Això era freqüent en les ciutats medievals, diguem-ne. La gent, no hi havia cases d'exercicis, no hi havia llocs i s'anaven a les coves a retirar-se. Hi havia, per això, uns monjos a Sant Pau que tenien cura d'aquests ermitans esporàdics. I anava cap a Sant Pau. Diu que es va aturar i va mirar. Es va aturar. Si no ens aturem, no podem veure res. Que difícil és aturar-nos. I més si l'aturament és obligat o forçat. Aquest és el gran repte que van tenir que passar fa 2 anys. Que bell quan aquest aturar-se és una ocasió realment d'entrar més endintre i començar a mirar. Com quan és fosc no es veu res, però si un es manté en la foscor, les pupil·les comencen a dilatar-se i aleshores allò que semblava buit i amb no res està ple de presències. I va mirar. I què va veure? Els seus ulls de l'enteniment se li van començar a obrir i no que veiés alguna visió, sinó que va conèixer moltes coses tant espirituals com de la fe i de les lletres. I això va ser amb una il·lustració tan gran que li semblaven totes les coses noves. No és que veiés noves coses, sinó que totes les coses les va veure noves, que és molt diferent. La nostra societat té una mena de convulsió per la novetat, no? I les coses que són repetides ja ens avorreixen a l'instant, perquè les veiem amb la ment, i la ment s'alimenta de la diferència, s'alimenta del canvi continu. Així estem construïts, inclús sembla que neuronalment, no? La diferència produeix una estimulació, i l'estimulació provoca una reacció creativa, reactiva, i forma part del nostre sistema neuronal. Si només veiem amb la ment i amb els ulls físics. Però amb ell se li van obrir els ulls interiors, el tercer ull. El primer ull són els físics, on veiem, i són ben necessaris. El segon ull és el de la ment, amb la qual raonem, pensem, dialoguem, analitzem, necessari, per suposat, però insuficient. Només quan veiem amb el tercer ull, amb els ulls interiors, comencem a veure no noves coses, sinó les coses d'una manera nova. Què vol dir una manera nova? A la meva manera d'entendre, quan ell diu que simultàniament va comprendre les coses de Déu, les coses espirituals i les coses de lletres, les lletres en aquell context vol dir el profà, el explícitament no religiós, podríem dir inclús de la ciència, coses de la ciència, coneixements no directament espirituals, vol dir que va tenir una visió o una comprensió integral de la realitat. Inclús, si em permeteu aquesta expressió que s'ha fet coneguda en els últims temps, va tenir una experiència cosmoteàndrica.
Va veure el cosmos, va veure l'humà i va veure el diví inseparablement. Tot està lligat en tot. Tot és en tot. No d'una manera confusa, sinó d'una manera exquisita, de manera que l'entrellaçat de totes les relacions fa que visquem. Què fa que en aquest moment existim? És impossible comprendre o fer-nos càrrec del que fa possible aquest instant. Són tants els elements, a la ment això no li cap en el cap, però al tercer ull de sobte copsa que tot està interlligat en tot i que aquest tot que veiem és la manifestació invisible del tot que no veiem. És a dir, també va tenir l'experiència de la incandescència de la ultimitat de Déu, en el nostre llenguatge cristià occidental, de que Déu és la realitat última de totes les coses i que Déu no està fora de tot, sinó que està en l'interior de tot sense esgotar-se en res. Aquesta inseparabilitat entre Déu i nosaltres, entre la realitat externa i interna, entre l'exterior i l'interior, entre lo concret i lo general, és el que, d'alguna manera, se li va donar a veure. De forma que diu que li seria impossible explicar el que va veure en aquell moment perquè no tenia ni la teologia, ni l'antropologia, ni la cosmologia per copsar-lo. No la va tenir ni quan va tenir l'experiència, ni 30 anys després de 7 anys o més d'estudiar per París, tampoc tenia paraules per expressar el que és inefable, el que quan posem en paraules ho empetitim i al mateix temps necessitem paraules per cantar, per comunicar, per irradiar aquesta experiència que quan una vegada la vida has tingut no deixes d'estar per sempre ferit de llum. Aquest veure totes les coses noves va ser possible perquè va deixar de veure les antigues. I aquí hi ha una altra cosa interessant i importantíssim, perquè això també hem fet l'aventura d'aquest any de la travessa. En algunes llengües africanes no existeix la paraula futur, perquè consideren que no podem conèixer el futur perquè és una projecció del passat. Quan imaginem el futur és modificant les experiències que hem tingut del passat i les projectem per al futur. Per tant, el futur no existeix, és la pantalla del nostre passat. El futur es revela només en el present. Poder estar tan sueltos, tan oberts, perquè en cada moment se'n reveli la totalitat del que és i del que som, demana una suprema llibertat i una suprema humilitat per no violentar la realitat tal com volem que sigui, sinó per acollir-la en cada instant tal com és. De tal manera això va ser així que quan va acabar l'experiència, les rasques que s'havia deixat i les ungles que s'havia deixat créixer, perquè diu al començament que havia estat molt primmirat i que aleshores va fer tot el contrari, o sigui, tota aquesta violència contra si mateix ja no calia, no cal ser ni el millor ni el pitjor, no cal ni comparar-se. Tot això és dels nostres falsos personatges perquè encara no hem arribat al cor de la nostra persona. I aleshores va normalitzar-se i aleshores també va començar a dialogar amb persones de diferents grups de la ciutat, particularment un grup de dones que avui les coneixem com les Íñigues, que van veure en aquell home un home savi que tenia quelcom a dir, elles li ajudaven a alimentar-se o a cuidar-lo i ell els donava el que ell podia donar-los, que és aquest coneixement de la vida interior. Doncs d'aquí, d'aquest aprenentatge van començar a sortir els exercicis espirituals. Els exercicis espirituals, que és el que fem aquí a la cova des de fa 500 anys i que és una mistagogia, la que ell va elaborar durant la seva experiència aquí, és un recorregut de 4 temps. Breument ho explico perquè crec que és important saber el que va néixer aquí i és un dels sàdanes, una de les vies espirituals que té el cristianisme des de fa 500 anys. En la primera setmana dels exercicis som convidats a mirar les nostres pròpies ombres. Som convidats a no tenir por dels nostres dracs,
perquè mentre tenim por dels nostres dracs, els nostres dracs ens devoren i, a més, els nostres dracs fan que devorem els altres. I no es tracta de matar el drac, es tracta de domesticar-lo, perquè el drac és energia enfadada, energia segrestada per nosaltres mateixos. Si som capaços de capgirar-la i convertir-lo en la cavalgadura on el potencial del nostre ésser pot desplegar-se en el nostre món, no hem de matar a ningú ni matar res, sinó que hem de tenir la gran paciència d'ensinistrar per poder transformar sense matar. Això és la primera setmana. La segona setmana és quan hem pogut posar pau en el nostre interior i si no hem sigut capaços de mirar-nos amb prou compassió, estem oberts a la compassió de la mirada infinita que simplement ens diu sigues tu. No se't demana res, sinó que simplement assumeixis la totalitat i la completud d'allò que tu ets, que és l'experiència que té el fill pròdig quan després d'escapar-se de casa i torna avergonyit a casa seva i comença a culpabilitzar-se que mal ho he fet, el pare només l'abraça infinitament i diu: fill, no m'has d'explicar res, sí que veig amb el teu rostre la teva misèria i la teva desgràcia. Simplement deixa't mirar i jo et restituiré la mirada que tu no ets capaç de donar-te a tu mateix. És la profunda experiència del perdó que rebem de Déu, els que creiem en aquesta mirada infinita, o que ens podem donar els uns als altres quan tenim la capacitat de perdonar-nos, que és de restituir la nostra mirada original. La segona setmana és, bé, he estat perdonat, he estat restituït, puc estar en pau a mi mateix, però qui sóc jo? Per què he vingut a la Terra? Quina és la meva missió? Quina és la meva crida? Quina és la meva vocació? I aquí entrem en un tema importantíssim, causa en aquest moment de grans desarreglos i de profundes angoixes en adolescents i en joves, que inclús sabem el greu que està sent per molts d'ells, un dels índexs de suïcidi està sent entre adolescents i joves, perquè no saben qui són ni saben què fer amb allò que són. Si creiem profundament que tots som un reflex únic, irrepetible del únic, que important i que fonamental és poder saber quina és la nostra essència, quina és la nostra especificitat. I quan descobrim la nostra crida, aleshores també simultàniament descobrim la nostra missió, perquè vocació i missió són les dues cares del mateix. La vocació és la veu interna que ens fa sentir goig i alegria per una determinada tasca, per una determinada professió, per una determinada sensibilitat, i això ho hem de cuidar, i això ho hem de poder acompanyar, perquè hem de permetre que creixi. I aleshores, quan creix, aleshores dona el fruit, i el fruit és la missió d'allò que conté la llavor. Rabindranath Tagore té una preciosíssima expressió que diu: l'arbre és concomitant a la llavor, però no evident. Quan veus una llavor, no veus l'arbre, i tanmateix l'arbre sortirà de la llavor. Tots som dipositaris de llavors per desvetllar i per desvelar. La segona setmana dels exercicis seria com una mena d'intensificació de la mirada per poder descobrir, identificar de què som llavors. Segona setmana. La tercera setmana és la mort. Tot això es fa a través dels evangelis, comparant la vida del Crist amb la pròpia vida. I és en aquest diàleg que es fa però es podia fer d'altres maneres si es manté el sentit del recorregut. La tercera setmana és la mort. Sí, hi ha moltes morts a la nostra vida, no només la darrera mort, sinó tantes vegades morim pel camí. Ara bé, la mort no és més que una part del procés, perquè en la mort està continguda la vida, i això és el que creiem també des de la fe cristiana, en la resurrecció. Vida i mort van alhora. I el moviment, el dinamisme pasqual, és que quan morim lliurant-nos, entrem en un lloc més profund de nosaltres mateixos que allibera allò que estava latent i que això és un nou naixement, la Pasqua, la renaixença, això que d'aquí 15 dies celebrarem almenys litúrgicament o calendàriament, la Setmana Santa. Setmana Santa, una concentració on podem morar la mort fit a fit
perquè la mort conté la vida si som capaços de travessar-la. I al final de tot, d'aquest recorregut, que inicialment està pensat per ser un mes, encara que després es pot comprimir, hi ha la contemplació per assolir amor, que diu Sant Ignasi, on ell proposa als exercitants la mateixa experiència que ell va tenir. Quan la mirada s'ha alliberat, tot és presència. Déu està arreu, perquè és l'altra banda de totes les coses, i si les coses s'han fet transparents perquè la pròpia mirada s'ha fet transparent, ja tot és presència, i tot és camí d'amor, contemplació per assolir amor en totes les coses. Aquest és el recorregut. Bé, vaig acabant. Tot això succeeix a la nostra ciutat, va succeir a la nostra ciutat fa 500 anys. La ciutat de Manresa està cridada, i per això també el nostre ideal és que d'aquí pogués sortir un centre que aprofundís tot això amb claus més obertes, i en fi, d'això en parlarem l'últim dia, pugui ser una ciutat iniciàtica, una ciutat on es doni una experiència de transformació de les persones i dels seus habitants. Perquè Manresa té una topologia sagrada. Té cova, té cim i té riu. 3 elements que formen part de la geografia interior, de la geografia mística, podríem dir, de totes les tradicions de la Terra. Té cova, el joc de la interioritat, el joc del recés, el joc de l'escolta profunda de nosaltres mateixos. Té cim, la meravellosa serralada de Montserrat, no? Una vegada que ens hem recollit, al mateix temps necessitem prendre alçada, prendre distància respecte de les coses, mirar en perspectiva, mirar d'on venim, mirar on anem, veure les grans rutes de la terra, per on hem de caminar, per on la importància dels cims, temps pels cims. Podríem dir que la cova seria el silenci, podríem dir que el cim seria la paraula que s'emet des de l'amplitud de la plataforma que mira i veu les coses. I té riu, és a dir, fluïdesa, actuació que no s'encalla, que sap saltar els diferents accidents del territori, que té clara la vocació d'anar al mar, però que no té pressa per arribar-hi i que sap fecundar les terres i les ciutats i les canalitzacions que fecunden, com hem vist aquí mateix, doncs veiem el Llobregat, en aquest cas, amb aigua del Llobregat, de la sèquia. Per tant, cova, cim i riu. La ciutat com un lloc on poder-nos ajudar els uns als altres a fer aquesta transformació. Per tant, i acabo amb això, Manresa és ciutat peregrina. Peregrina perquè té una terra que estima i que vol cuidar, peregrina perquè és capaç d'acollir els peregrins que hi arriben, i transcendent perquè sent aquesta crida cap a l'infinit, cap a allò que no es pot anomenar i que necessita, d'alguna manera, prendre llocs i formes per ser anomenat. Manresa, peregrina, està cridada a anar per ella mateixa, a si mateixa, a dintre de si mateixa, més enllà de si mateixa. I això només podrà ser si ens ajudem els uns als altres. Això només podrà ser si coinspirem des de les diferents instàncies, i això és el que hem intentat fer al llarg de la travessa, connectar-nos els uns als altres des de l'administració de l'Ajuntament, des de les diferents iniciatives que hi ha de tota mena, de caire ecològic, de caire humanístic, de caire transcendent, els tres àmbits que aquests dies aprofundirem i compartirem, perquè és urgent que la ciutat estigui desvetllada. És urgent que ens mirem els uns als altres sense tenir-nos por. Al contrari, no només tenir-nos por, sinó considerant que qui ens mira és la revelació. Ens revelem els uns als altres quan ens mirem de debò.
I si a més som capaços de silenciar-nos, i silenci no és el mateix que el mutisme és la usurpació de la paraula, la negació de la paraula, la violació de la paraula. No, el silenci és la fecunditat primera i última de tota paraula. És el bateig en el silenci primordial que fa que aleshores, quan tornem a parlar, la paraula és càlida, profunda, sàvia, oberta. Doncs que aquests dies puguem gaudir-ne de les tres coses. I acabo una última cosa. Ignasi va ser una persona agraïda a totes les amistats que va tenir, que va fer al llarg de la vida, les va cuidar, les va cultivar. Va dir de Manresa que era la seva església primitiva i amb algunes de les persones, Inés Pasqual i altres íñigues que el van cuidar des del temps d'aquí, doncs van mantenir una amistat fins al final, perquè era una persona agraïda. És a dir, una persona amb memòria benaurada, no amb una memòria tòxica. Tant de bo que allò que recordem a la vida sigui allò que podem agrair. I agraint, aleshores, podem ser els uns als altres font de gràcia mútua. Moltes gràcies. Satish Kumar.
Bàsicament, una mica l'explicació amb el Satish Kumar i tot plegat era per començar a donar joc i acció a l'inici d'aquests diàlegs. La companya ha presentat a Satish Kumar, a mi em toca fer-ho de l'àmbit humà, que tenim a Jorge Ferrer. Quan vam plantejar aquest àmbit, vàrem dir que la qüestió de l'humà no podia caure únicament en una qüestió personal, individual, que de la mateixa manera que Sant Ignasi va viure tota aquesta magnífica experiència que ens ha parlat el Xavier, al darrere hi havia la consciència de quelcom vell havia mort i quelcom nou havia nascut, que això ens porta a nous plantejaments de canvis de paradigma, de nova era, possiblement de canvi de civilització, i que possiblement un dels enfocs o de les visions que més ens podien ajudar era a través de la psicologia transpersonal, la consciència i l'espiritualitat encarnada. Possiblement una de les veus més assenyades i més punyents en aquest àmbit és el de Jorge N. Ferrer, a qui em convido a que pugi i ell ens oferirà la lliçó Espiritualitat encarnada, una visió integral de l'ésser humà i de la seva transformació. Jorge. Demà al matí terra, demà a la tarda humà amb el Jorge Ferrer i demà passat diumenge, després d'haver buscat per tot el món, vam arribar al costat de casa. Com passa amb l'alquimista, que busca les joies en l'altre punt i resulta que té la joia al costat de casa seva. Berta Bereses, religiosa filipensa i mestre zen que viu a Barcelona, sisplau. Bon vespre. El silenci, la paraula i l'acció han format part i formen part tant de la travessa com d'aquests diàlegs per la transformació. Avui hem acomplert el silenci i la paraula fins ara i ara passarem a l'element acció en què consistirà en una caminada conscient, caminant lentament, contemplant el voltant, que iniciarem des d'aquí, tot seguit, els que us convidem a anar amb nosaltres, els que vulgueu, i anirem fins al Pou de Llum, allà ens aturarem i allà contemplarem el paisatge que possiblement no ha variat gaire del que va contemplar Íñigo de Loyola.